El platí. Fa 2 bilions d'anys, molt abans de l'era dels dinosaures, quan la vida del nostre planeta era poc més que un simple bacteri, un gegant meteorit va caure a Nord-Amèrica. Aquest és el primer impacte de meteorit que es coneix i aquest era molt ric en platí. L'any 1200 abans de Crist, els egipcis importaven l'or, que aquest contenia trossos de platí, tant per fer joies com complements. L'any 700 abans de Crist, la filla del rei Tebes va ser enterrada dins un magnífic sarcòfag decorat amb jeroglífics d'or i platí. L'any 100 abans de Crist, les antigues civilitzacions d'Amèrica del Sud utilitzaven el platí i l'or per crear anelles pel nas i altres objectes de joieria cerimonial. El platí no va ser usat per l'humà durant 2 segles, oblidant la seva existència durant milers d'anys. Fins l'any 1735, durant una expedició a Antònia d'Ulló, va trobar pedretes de platí que se'n van dur a Espanya per estudiar-les. Però durant aquella època se'l va considerar un metall inferior i no li van donar importància. Al segle XVIII, el platí va començar a arribar a Europa i es va convertir en un component molt buscat pels alquimistes que intentaven transformar el plom en or. L'any 1751, Theophil Shepard va categoritzar el platí com un metall preciós. Aquest fet va provocar que l'any 1780 el rei de França, Lluís XVI, declarés que el platí era l'únic metall digne pels reis i el seu joier Marc-Étienne Janetti va crear per ell moltes peces de platí. L'any 1884, Peter Carl Fabergé, el joier dels arts de Rússia, es va oferir a crear un ou de joieria perquè Alejandro III li fes un regal a la seva dona Maria. Així va començar la tradició anual de Pasqua i els ous de Fabergé es van convertir en llegendàries obres mestres, adornades amb pedres precioses i platí. Aquest ou amaga un secret guardat i és que sempre porta una sorpresa al seu interior, com pot ser, per exemple, un model de tren d'or i platí. L'any 1900, Louis Cartier va ser el primer a crear un èxit amb joieria de platí. L'any 1912, en memòria dels nàufrags que viatjaven al Titànic, l'alta societat de New York va adoptar una tendència de portar joies al dol en blanc i negre i aquestes es van fer en platí. Deixant de banda la història, anem a parlar sobre les propietats físico-químiques del platí. La seva aparença és de color gris platejat, és maleable, dúctil i pesat. El platí, com a símbol, és Pt, i a la taula periòdica està classificat com a element de transició, classificat en el grup 10 i el període 6. És l'element 78, és a dir, té 78 protons i electrons. Les seves valències són 2 i 4, però el seu estat d'oxidació més comú és el més 2. Es tracta d'un metall noble, com l'or. És extremadament resistent a l'oxidació, degut al seu increïble potencial de ionització de 9,3 electronvolts, punt important per les joies, i resistent a la corrosió d'altes temperatures o elements químics. A més, el platí és un molt bon conductor de l'electricitat i un poderós agent catalitzador. No s'oxida a l'aire, a temperatura ambient, i no l'ataquen la majoria d'àcids, però sí que l'ataquen els halògens, cianurs, el sofre i les bases. És insoluble en àcid clorhídric i nítric, però la barreja d'aigua règia ho dissol, obtenint-se l'àcid cloroplatínic. Aquest és bastant inert des del punt de vista químic. El seu punt de fusió és de 1.768 graus centígrads i, respectivament, el d'ebullició de 3.825 graus centígrads. A causa de la seva inèrcia química, del seu punt de fusió i elevat potencial d'ionització, s'utilitza d'aliat normalment amb una mica d'irridi. Per això es fa servir en les joies, però també en molts estris de laboratori. Com ja sabem, la duresa dels metalls es classifica en l'escala de Mohs, que es classifica en una escala. Al llarg d'aquesta, el 10 és el més resistent i l'1 el més suau i fàcil de ratllar. En mirar el platí el podem classificar en l'interval de 4 a 4,5. Com aquest no és gaire dur, normalment es fan aliatges, és a dir, dissolucions sòlides amb altres metalls per augmentar la seva duresa. Si aquest s'alia amb l'or, es torna fràgil. En canvi, amb el pal·ladi s'endureix relativament i amb l'irridi queda tèrmicament aïllat. Per últim, i no menys important, la geometria. El platí 2 té tendència a formar complexos amb una geometria plana o quadrada.
En canvi, el platí 4 tendeix a formar complexos de geometria octaèdrica. Ara anem a parlar de les seves utilitats. Els catalitzadors de platí s'han utilitzat per augmentar l'octanatge de la gasolina i en la fabricació de matèries primeres per la indústria de plàstics. Els metalls de platí també són components de molts autocatalitzadors que converteixen els gasos dels cotxes en substàncies menys danyines. Aquest metall es fa servir en moltes peces de joieria, com aliances, anells de compromís, collars, arracades, perquè en tenir una estructura molt resistent a l'oxidació no es fa malbé amb el temps. Té un preu més alt calor a causa de la seva densitat, que fa que per realitzar una peça de joieria es necessita molt més platí que or. Una altra característica, però aquesta pels fanàtics dels automòbils, és que també s'utilitza pels vehicles. El platí, juntament amb el pal·ladi i el rodí, són els principals components dels catalitzadors que redueixen les emissions de gasos com hidrocarburs, monòxid de carboni o òxid de nitrogen. Alhora, s'utilitzen dispositius on necessiten suportar temperatures extremadament altes i condicions corrosives, com per exemple un disc dur d'un ordinador. D'aquí a la seva característica dels seus punts de fusió i ebullició alts. En l'àmbit sanitari, el cisplatí és un compost inorgànic que crea viabilitat en la síntesi d'ADN de les cèl·lules. També té altres activitats com l'ampliació de la monogenicitat tumoral, immunosupressores, radiosensibilitats i antibacterianes. Degut a això, es considera un dels compostos més importants en la nostra vida, segons l'OMS. I la Societat Catalana de Química l'ha escollit com una de les 10 molècules que ens han canviat la vida. Els marcapassos són un invent revolucionant per la salut. Aquests estan compostos per molts elements i circuits. Els elèctrodes poden estar compostos de diferents tipus, però les puntes que no estan aïllades són de platí i la quantitat dependrà de les necessitats de cada pacient. S'utilitza aquest, ja que a més de ser un excel·lent conductor de l'electricitat, no produeix reaccions pel cos humà i no es rovella.